bona vesprada, benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió. Avui estem a 2 d'octubre, sumari i comencem. La gimnasta sueca Ana Alba Mejía va aconseguir un tercer lloc en el campionat autonòmic que li suposa la classificació per al Nacional Base que es disputarà el novembre a Valladolid. El dissabte es va celebrar la tercera caminada contra l'Alzheimer. 257 persones es van inscriure en aquest esdeveniment esportiu i solidari. I comencem informant-los que Sueca va acollir unes jornades sobre el sistema públic valencià de serveis socials amb la xicalla i els adolescents. Sota el títol «Una mirada a la intervenció des del sistema públic valencià de serveis socials en infància, adolescència i família», el Saló d'Actes de la Casa de la Cultura va acollir una jornada organitzada pel Departament d'Otxe Ribera Baixa. Es tracta d'una iniciativa que té com a objectius principals conèixer i reconèixer a l'equip de professionals que intervenen en infància, adolescència i famílies en aquest departament, conèixer a l'equip tècnic del Servei d'Infància, Adolescència i Família de la Direcció Territorial de València, identificar bones pràctiques en els diferents àmbits del sistema públic i determinar propostes de millora en la intervenció. L'acte de presentació de la jornada va comptar amb la presència de l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, la regidora d'Acció Social, Manoli Egea, la supervisora de la Direcció Territorial, Laura Cunha, i la tècnica municipal d'Acció Social, Isabel Meseguer. El que se va treballar així és tots els recursos que tenim i veure quins recursos serien els que ens faltarien, és a dir, on estem, on estàvem, on estem i on podem arribar. Per què aquestes jornades són tan importants? Aquestes jornades són importants perquè tractem molt així els nostres menors. Menors que quasi tots tenen problemes d'adaptació, podem estar així enumerant mil coses i estem així per intentar veure quina és la mancància o el que més necessitem per a poder seguir ajudant a aquest tipus de xiquets. Van assistir professionals d'atenció primària bàsica del Departament d'Otxe, de Cullera, Sueca, Mancomunitat, Ribera Baixa, Sollana i Almussafes, equip específic d'intervenció amb infància i adolescència, punt de trobada familiar de Sueca, centre d'atenció precoç Cavall Bernat de Llaurí, centre dona rural de Xàtiva, llar d'acolliment general La Encarnació de Sueca, habitatge d'emancipació Marcelino Champagnat de Cullera i equip tècnic del Servei d'Infància, Adolescència i Família de la Direcció Territorial de València. I més coses, Alba Mejía es va classificar per al Nacional Base de Valladolid. Centenars de persones arribades de tot arreu del territori valencià van omplir el dissabte al matí el pavelló cobert amb motiu de l'autonòmic Copa Individual Base de Gimnàstica Rítmica en el que van participar 70 gimnastes. Emmarcadis de la mostra esportiva, el Club de Gimnàstica Rítmica Zeus, en col·laboració amb la Regidoria d'Esports i la Federació Valenciana, va organitzar aquest torneig en el que la prebenjamina sueca Ana Alba Mejía va aconseguir un tercer lloc autonòmic en la modalitat corda, que li suposa la classificació per al Nacional Base que es disputarà el novembre a Valladolid. Thank you.
cap de setmana estable i assolellat i amb temperatures pròpies de l'estiu, tot i estar a la tardor. I és que hem estat davant d'un fenomen anomenat estiuet. Es tracta d'un període de dies que fora de l'estiu presenten temperatures més altes per a aquesta època de l'any, circumstància cada vegada més normal per la pujada progressiva de les temperatures a nivell global a causa del canvi climàtic. I això és el que en molts anys no sempre pot ocórrer a finals de setembre i principis d'octubre, l'estiu de Sant Miquel, una entrada d'aire càlid procedent del nord d'Àfrica que dispara de manera extraordinària les temperatures, situant-les per damunt dels 32 graus en bona part del nostre territori, per a tornar a desplomar-se progressivament a principis de la pròxima setmana, que tot i això seguirà mostrant-se molt estable i sense canvis importants a la vista. Per altra banda, el dissabte va acabar l'any hidrològic, que va començar l'1 d'octubre del 2022. Ha sigut un any en general sec, amb una precipitació mitjana de 461 litres per metre quadrat, que és un 8% menys del normal, que sol estar al voltant dels 500. Aquest any hidrològic hem tingut molta irregularitat en les precipitacions, on s'han alternat períodes llargs sense pluja i altres més curts amb precipitacions torrencials. I el dissabte passat es va celebrar la tercera caminada contra l'Alzheimer. 257 persones van participar el dissabte en la tercera caminada contra l'Alzheimer, una iniciativa de l'Associació de Familiars d'Alzheimer de Sueca, AFASU, amb col·laboració de l'Ajuntament a través de les regidories d'Esports i Acció Social i del Club Esportiu Sutrail. A les 9:30 del matí eixiren de l'esplanada del pavelló cobert per fer un recorregut de 5 quilòmetres per dins del poble i finalitzar al mateix pavelló. Es tracta d'una activitat solidària, la recaptació de la qual anà destinada íntegrament a l'associació. Les falles ja estan així, i és que dissabte passat també es va celebrar el mig any faller. El dissabte va tindre lloc el Falles Fest d'aquest any, un esdeveniment on les comissions de Sueca, el Perelló i Mareny van celebrar el mig any faller. A les 7 de la vesprada va haver una concentració al casal de la falla Checollons. A continuació passa carrer amb les xarangues Lololó i la Resistència, per acabar al recinte de concerts amb l'espectacle Wild Party amb el DJ Zeta. Come on.
I fins ací l'informatiu d'avui. Ara els deixem amb el nou programa de Sueca Televisió que s'anomena La Bona Vida. De segur que vos va agradar. I nosaltres tornem demà amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.